Al finalitzar el mes d'octubre convergeixen dues festes ben tradicionals, una més propera, la castanyada, i una altra més internacional, Halloween. Badenoti s'ha traslladat al barri de la Salut, concretament al seu passeig comercial, on hi havia ubicada una paradeta activitat impulsada per l'Associació de Comerciants del Passeig de la Salut. En cualquier comercio asociado del centro comercial, pues por la compra que realice, te digo, sin ningún importe exacto, ni mayor ni menor, se lo sequeará con un ticket de canjeo donde pueden cambiarlo pues aquí en nuestras castañeras populares que tenemos. I ese es el mecanismo. Posteriorment, hem volgut conèixer l'opinió de veïns i veïnes del barri per saber quina festa tradicional els agrada més, la castanyada o Halloween. Hem vingut al Passeig de la Salut de Badalona per saber què en pensen els veïns a les dues tradicions que afecten ara al final del mes d'octubre, Halloween o la castanyada. El veïnat d'aquest barri ens ha explicat el següent. Per mi la castanyada, que és més catalana, és més de la terra, sí. La castanyada, perquè és una tradició pròpia i bueno, sempre ha sigut molt més bonica la tradició d'aquí i la castanyada sempre ha estat molt bé per nosaltres, al col·legi, i sempre l'hem disfrutat aquí. Yo la castañada, por supuesto, porque me recuerda a mi pueblo cuando yo era pequeña, me lo hacían los abuelos en el pueblo y es mucho mejor que Halloween. La castañada, de aquí, típico de aquí, no. ¿Pero también no compaginas disfrazándote? No, no, a mí no me gusta disfrazarme. Castañada, porque me gustan las castañas. Para mí, mira, jo lo montaria aquí en el paseo por lo menos un par de castanyeres. La castanyada agrada més, però Halloween també té seguidors, sobretot joves i petits. Halloween. I per quin motiu s'agrada més? Doncs perquè es poden disfressar, fer por a la gent, no sé. A Halloween. Per què te gusta más Halloween? Porque es más divertido. Yo creo que las dos cosas. Sí. Las dos cosas, las combinades igual. Sí. Castanyes i màscares, amb dues són vàlides per celebrar la festa de la tardor.